primera feina va ser recollir bramar, agafar raïm. El meu pare treballava al sector de la construcció, d'oficinista, d'administratiu, i després, a l'última època de la seva vida, quan va haver la crisi de la construcció de l'any 90 i pico, va treballar, no, de l'any anterior, del 80 i pico, va treballar també d'administratiu, però en una escola. Vaig anar a la concertada. No tinc mútua, no me'n recordo. Recordo que va ser el primer any que es feia selectivitat, que hi havia una oposició, diguem, general dels estudiants, i que no dic que va haver d'aprovat general, però quasi. Va ser una situació una mica... no estàvem en aquell moment massa d'acord ni estudiants ni professors, i va ser com un tràmit una mica estrany, molt diferent de la d'ara, segur. Sí. Fa gaire? Sí, fa bastant. Home, això sí, si vaig agafar tercera opció, hi ha un licor que és boníssim, que és el Gertrès, que es va fer durant una època a Tarragona, ara no s'hi fa, però el Gertrès, que n'hi ha dos, groc i verd, a mi m'agrada el Gertrès verd, Terres de l'Ebre. En qualsevol dels dos, no tinc mai problemes en fer cafè sense ningú. Home, hi ha moltes ciutats que m'agraden. Nosaltres quan fem... jo que feia una conferència, sempre he posat la dicotomia entre dues ciutats, que són Portland i Detroit. I sempre he dit que mica Portland, que és la ciutat que va buidar o va treure cotxes del centre, que va donar espai als vianants, que va limitar la seva expansió amb extensió, etc. És un model de ciutat que m'agrada. Un referent polític, en tinc més d'un, però segurament Junqueras. La veritat és que l'últim llibre així que m'ha agradat molt, no ha escrit ell, però ha sigut sobre ell, que és la biografia de Jordi Amat sobre Gabriel Ferreter, un escriptor reusenc, increïble, que escriptor i home de lletres, fora de sèrie, que m'agrada molt la biografia de Gabriel Ferreter, com m'agraden molt els seus poemes. Mira, ho dic perquè com que aviat aniré a Sicília, hi ha una pel·lícula que és meravellosa, és El Gato Pardo, que és molt bonica.